Bé, hi ha una llegenda que diu que a finals dels anys 50 el govern dels Estats Units va demanar a les editorials de còmics d'aquell moment que introduïssin més conceptes científics en els còmics de superherois especialment, que anaven adreçats al jovent i als nanos, diguem-ne, principalment. Els hi va demanar que introduïssin conceptes científics per augmentar les vocacions tecnològiques, d'enginyeria, en part per acabar lluitant contra la Unió Soviètica. És a dir, fixeu-vos que a meitat dels anys 50 hi ha l'Sputnik, que guanya, diguem-ne, l'Sputnik guanya, diguem-ne, en aquest sentit als Estats Units. Llavors hi ha una mena de guerra subliminal dintre de la societat i hi ha un interès perquè la gent jove acabi fent carreres d'enginyeria. I això és una llegenda que no està escrita, però vull dir que es reconeix com que és veritat, i en aquest sentit es comença a introduir molts conceptes relacionats amb la física, i apareixen personatges clarament associats a fenòmens físics, com pot ser l'electro o el magneto, dolents, diguem-ne, típics de la factoria Marvel. També hi ha associat sempre amb els superherois el concepte de l'origen. Sempre hi ha aventures d'on venen els orígens dels poders i sempre hi ha hagut també un cert intent d'explicar com funcionen els poders dels superherois. En aquest sentit, en el cas, per exemple, d'X-Men, l'Stan Lee ha reconegut que van ser els primers superherois que, entre cometes, es va cansar d'intentar donar-li una explicació. Fixeu-vos que abans d'X-Men havia sortit ja Los Cuatro Fantásticos, que agafen els poders dels rajos còsmics. Hi ha també el Hulk, que ve dels rajos gamma. Hi ha el Daredevil, que ve d'un barril d'un isòtop radioactiu que el deixa sec amb el nano. I qui més hi ha? Hi ha l'Spiderman. Hi ha l'Spiderman, que ve d'una aranya radioactiva. Llavors, ell va reconèixer que s'havia cansat i llavors s'inventa un grup de personatges que ja directament tenen els poders de naixement. Són mutants i ja tenen aquests poders. Llavors, el que hi ha en les històries posteriors és un intent d'explicar físicament com funcionen aquests poders. Llavors, clar, amb aquest interès que la ciència tingués una certa versemblança, podríem dir que els fenòmens físics es respecten més sovint del que ens esperaríem imaginar en les històries. Tot i així, hi ha moltes llicències, però és veritat que hi ha aquest interès. En el cas de les pel·lícules encara més. El cas més evident, per exemple, és el de l'Spiderman. L'Spiderman, ara amb la trilogia coneguda del Sam Raimi, a l'Spiderman les telaranyes li surt del canell, perquè van reconèixer que semblava molt inversemblant que un estudiant adolescent aficionat a la química sigui capaç d'inventar alguna cosa que no existeix a la realitat, i que, per tant, tota aquesta casuística en les històries dels còmics amb les telaranyes de l'Spiderman, això després no surt a la pel·lícula. El que surt és que no li surt la telaranya del canell. Doncs en aquest sentit, a les pel·lícules d'X-Men passa tres quarts del mateix. Hi ha un interès perquè hi hagi una certa versemblança, el que passa és que els poders dels personatges són els que són, i per tant, tot té les seves pros i contres. Per exemple, en el cas de la física, tot el que està relacionat amb la mecànica, el que seria el moviment, el canvi d'una trajectòria, les lleis de Newton es compleixen d'aquella manera. És a dir, per exemple, la tercera llei de Newton, que és molt fàcil, que tothom coneix, que és que a tota acció hi ha una reacció, doncs hi ha un cas molt evident, que és el cas del Cíclope. El Cíclope, quan li surt el raig dels ulls, el seu cap hauria d'anar amb la mateixa força cap enrere. En canvi, ell no es mou, es queda absolutament quiet. Doncs aquest és un cas molt evident que no es compleix aquest principi, o bé té un coll d'una gran força, que penso que no és el cas.
També hi ha algun problema, també, per exemple, amb el cas de les lleis de la termodinàmica. Per exemple, el cas de l'home de gel, que apareix pràcticament a les 3 pel·lícules com un estudiant més jove i que es va veient com va fent coses amb les mans de fer gel, objectes de gel, i que als còmics, evidentment, surt moltíssim. Clar, si ho pensem bé, i tal com s'explica als còmics de quin és el poder de l'home de gel, en realitat el seu poder és captar l'energia de l'aire, suposant que és un aire que està humit, i llavors converteix aquest aire, al treure-li l'energia, es converteix en gel. Però, clar, si intentes mantenir el principi de la termodinàmica, que tota l'energia es manté, vull dir que només es transforma, vol dir que tota aquesta energia hauria d'anar a parar a algun lloc. Per tant, podríem arribar a dir que, en realitat, l'home de gel hauria de ser un home de foc, perquè tota aquesta energia se la queda ell, en principi. Per tant, aquí hi ha una certa incongruència. I altres personatges, per exemple, es poden explicar molt bé amb conceptes físics, com per exemple el cas de Tormenta, que és una de les protagonistes i té un paper molt important a la trilogia de X-Men. El cas de Tormenta, la forma d'explicar els poders de Tormenta és dient que controla els fenòmens meteorològics. Si ho analitzem des d'un punt de vista físic, en realitat el poder de Tormenta és el de controlar els gradients de temperatura de l'ambient. El gradient vol dir la diferència de temperatura. Per tant, si tu aconsegueixes canviar, provocar corrents de canvis de temperatura en l'aire, pot provocar tots els fenòmens meteorològics, vent, pluja, neu, el que vulguis. Per tant, realment el poder de Tormenta és canviar els gradients de temperatura de l'entorn. I podríem acabar, per exemple, amb un cas que estaria relacionat amb aquest discurs que acabem de fer, d'aproximar-se a realitats científiques i explicació molt concreta, com és el cas de Magneto. Magneto, des del primer número de X-Men, és l'enemic per excel·lència de la Patrulla X, i clar, el poder que té el Magneto és el de magnetitzar el seu entorn i, per tant, moure aquests objectes que estiguin magnetitzats. La forma en què utilitza aquest poder el Magneto és absolutament correcta en tota la història dels còmics i de les pel·lícules, i que fa que sigui un personatge molt poderós, però que després el puguis encabir amb una gàbia de plàstic i no pugui fer res. Per tant, fantàstic, la idea aquesta de la pel·lícula, de com seria una gàbia per ficar aquest senyor. I també fantàstica la forma en què veiem a la pel·lícula en què treuen amb el Magneto de la presó, que és injectant-li amb un dels guàrdies un producte magnetitzat. Això és així perquè, en realitat, l'aigua és un producte diamagnètic, que vol dir que ets capaç de polaritzar-lo si estàs en un camp magnètic molt gran. I, per tant, hi ha històries de la Patrulla X en el qual el Magneto, ell sol, pot, com una mena de volar, i pot fer volar també, moure a persones, perquè en realitat el que està magnetitzant és l'aigua que té aquestes persones. Però això només ho pot fer quan està en camps magnètics molt potents. Per tant, aquest recurs de posar aquest producte, aquest ferro magnetitzat dintre del guàrdia és una idea fantàstica, perquè tot el ferro que tenim els humans al cos en realitat no està magnetitzat perquè és un ferro que està oxidat. I per tant, escolta'm, fantàstica aquesta aplicació de la física en un cas molt concret i en una situació dramàtica, molt ben realitzada a la pel·lícula. La idea de l'actualització de la ciència amb els superherois la podríem lligar molt bé amb el concepte de la capacitat pedagògica que poden tenir la lectura d'aquest tipus de publicacions, i que, tornant a la idea original de fa quasi 50 anys, del finals dels anys 50,
doncs podem acabar el discurs dient que llegint TVOs de superherois o veient pel·lícules de superherois és possible que els nostres fills estiguin estudiant.